Història d'un mocador. La història aquesta, comença l'autor per confessar-ho, es dirigeix més que als homes a les dones. Aqueixa encisadora meitat del llinatge humà destinada per inescrutables designis a burlar-se de l'altra meitat. Per tant, havent estat escrita per a elles i no per a ells, l'autor creu poder-se permetre algunes observacions. Una flor, una d'aquestes delicades flors que s'obren al matí als primers raigs del sol, no està tan assadollada d'olors recollits entre els seus pètals durant la nit com ple de curiositat al cor de la dona. L'autor declara que està molt lluny de considerar això com un defecte. La curiositat és una altra d'aquestes innombrables qualitats del sexe formós. Pobres de nosaltres si les dones no fossin curioses. En tot i això, per molt lloable que li pugui semblar la curiositat en el sexe dèbil, es veuen en la trista necessitat de reservar dues circumstàncies en aquesta història: el lloc de l'escena i l'any en què va passar. Sols amb aquestes condicions i amb la de suprimir els veritables noms, se li permeté a l'autor explicar-la. M'és, per tant, molt sensible no poder satisfer, respecte a aquests dos punts, la curiositat de les que em llegeixen. Però els hi queda el consol de fixar la data i el lloc de l'acció on més bé els hi sembli. Dit això, entrem en matèria. 2. Era el capvespre. Albert de Ródez, amb les mans a les butxaques de les calces, se sentia ja cansat d'anar passeig amunt i passeig avall, per entre els arbres, del qual ja feia 3 hores que arrossegava el seu avorriment i la seva indiferència. 3 hores mortals feia també que, segons el seu costum, estava pensant quin en faria. «Com mataré el temps?», es digué aturant-se de sobte. Però no trigà en seguir les seves tranquil·les passejades. «No hi ha més», seguí dient, «em decideixo per entrar al cafè i encendre un cigar. Tot fumant ja m'ho rumiaré». Entrà, doncs, al cafè, encengué el cigar i tornà a sortir, quedant-se clavat a la porta. Feia poc que s'hi estava quan li passà per davant una luxosa carretela tirada per 2 cavalls tordillos. Malgrat tot, no passà tan de pressa que no li permetés veure una dona coquetament recolzada en els tous coixins del cotxe i amagada entre una veritable boira de puntes. «Hola, on deu anar la vescomtessa?» I seguí amb la mirada al carruatge, que no trigà a deturar-se a la porta del teatre. «Ja volia dir jo. Vaja, ara ja sé on anar». I l'Albert començà a caminar, expulsant amb el dit petit la cendra del cigar. «On vas, Albert?», li cridà en aquell instant un jove de cabells rissats i vestit a la última moda, que s'aturà a la porta del cafè en el mateix lloc que aquell acabava de deixar. L'Albert girà el cap amb la parsimònia que li era habitual. «Al teatre», contestà. «Al teatre? Ja fas bé, no pots anar a millor banda». «Doncs a mi tant em fa anar-hi com no anar-hi. Aquest consell te'l podies haver quedat per tu. Estic avorrit del tot». «Doncs mira», seguí dient el nou arribat, fent brunzir el bastonet que duia, «jo em quedo al cafè, ara com ara. Després ja ens hi trobarem, que la funció d'avui és magnífica». «El que és jo ni sé la que hi ha anunciada. És ben estrany que vagis al teatre sense saber el que fan». «Bé, s'ha d'anar a una banda o l'altra. Per avorrir-me no necessito saber la funció». «Has vist mai Il Bravo?» «Si de cas no me n'en recordo». «T'ho dic perquè avui canten aquesta òpera. Oh, mercandante, mercandante. A Itàlia ens varen fer molt amics. Avui va la 3a representació. Laura està divina i Gualtero inimitable en la seva romança. Escolta, veuràs quin cant». I es posà a taral·lejar. «De la vita nel sentiero, vidi un angelo del cielo, inno heavy». «Vaja, adeu, Paulo», feu l'Albert llançant una glopada de fum
i deixant el seu filharmònic amic amb la melodia als llavis. En Paulo es quedà espalmat mirant com se n'anava. Després entrà al cafè tot rondinant. Tothom creu que aquest és molt espiritual i molt excèntric, però jo el tinc per un neci. L'Albert suà sang i aigua per a poder penetrar al teatre. Efectivament, anava la tercera representació d'Il Bravo i la gentada s'empenyia a les portes. Aquesta òpera havia causat un d'aquests entusiasmes que formen època en els annals d'un públic filharmònic. És veritat que el públic no sabia de cert si el que l'havia entusiasmat era la música de Mercadante o l'execució dels dos artistes que feia temps el tenien encisat. La prima donna Laura Gioberti i el baríton Gualtero di Stella. Quan l'Albert arribà al seu silló d'amfiteatre, la sala ja era plena a vessar. Ni a les llotges ni a la platea hi cabia ningú més. Aquesta semblava una mar de bellugadisses onades. El mateix que si tota l'elegància de la capital s'hagués donat cita aquella nit al teatre. Els ulls saltaven d'una formosor a l'altra, d'un bonic a l'altre bonic. La sala oferia un aspecte enlluernador. L'Albert recorregué amb la mirada totes les localitats i amb lleugeres inclinacions de cap respongué a les salutacions que li feren. Cansat de passejar els ulls per la sala, a l'últim els clavà en una llotja principal de prosceni. Potser havia trobat la que buscava. Aquesta llotja, ben al revés de les altres que estaven plenes a vessar, era ocupada solament per una dona, o, per dir-ho més bé, per una nena, perquè a tot estirar podia tenir 20 anys aquell caparró que es llançava, modelat d'una manera sobirana, de les espatlles més enciseres que es puguin imaginar, descobertes d'una manera traïdora per una manteleta de puntes que relliscava sobre uns braços nusos i matadors. La mirada de l'Albert, aqueixa mirada freda i impassible, provocadora de menyspreu, que solia passejar amb la major indiferència per tots els rostres i que no l'abandonava ni un instant de la vida, la mirada de l'Albert prengué cert aire de dolcesa i de tristor ensems enclavar-se en el rostre d'aquella encisera criatura. Mentre de Ròdez la contemplava sense parpellejar, la dama de la llotja mirava ara al pati, ara a l'amfiteatre, unes vegades a la platea, altres a les galeries, amb aquell somriure atraient i dolç que la felicitat dona a guardar als llavis de les dones que al seu pavelló s'emparen. Estava arraulida al fons de la llotja, en una posició plena de gràcia i abandonament, una d'aqueixes posicions que les dones posseeixen el secret d'arribar a fer naturals a còpia d'estudi. S'embolcallava en els plecs onejants d'un vestit blanc com ho hauria pogut fer una nimfa antiga en son ropatge de marbre. La serp de blondes que corria pel seu pit, tocant-li a la gola, ni es veia quasi. Tanta era la blancor de la pell nacarada de la dama. La manteleta de blondes la cobria com una boira transparent. Així degué aparèixer Venus quan fou esculpida a la sorra per la bromera de les mars. A l'Albert li semblà que una ratxada d'una sensació desconeguda acabava de passar per aquell rostre perfectament ovalat, sota el qual es transparentaven les seves blaves venes. La dama feu un moviment quasi imperceptible. El seu somriure desaparegué i els seus ulls cercaren l'ombra dels pàrpres, que es deixaren caure com si desitgessin protegir la meditació o la melangia d'aquella dona tan bonica.
Les primeres notes d'aqueixa música fresca i original que Mercandante ha sabut trobar per a Il Bravo acabaven de volejar pel teatre, sortint de l'orquestra com un grapat de guspires. Es notà un moviment general. L'Albert s'assegué, però els seus ulls no abandonaren la llotja del prosceni. La bonica introducció de l'òpera passà com passen totes les introduccions en un teatre ple de gent, entre remors que s'apaguen de mica en mica, entre l'obrir i tancar dels vanos, entre les salutacions dels que passen. Les robustes i nodrides veus dels cors omplien tota la sala. Les melodies més brillants eixien de l'orquestra. L'aranya que penjava del sostre enviava per tot arreu les seves fastuoses llums. La vida, l'alegria, la jovenesa s'agitaven per tots els indrets. De cop semblà com si una guspira elèctrica passés per tota aquella gentada. Les parets s'estremiren, les llums oscil·laren al devessall d'entusiasme en què fou saludada l'aparició del personatge Foscari. L'Albert havia apartat els ulls de la llotja per a fixar-los un instant en l'artista que apareixia en escena embolcallat graciosament en la seva capa i amb l'ur d'un patrici venecià. Quan els tornà a aixecar, el rostre que cercava havia desaparegut darrere d'un vano que la jove havia estès com un vel davant de la seva cara, com si hagués volgut amagar a totes les mirades l'emoció que sentia. Els picaments de mans seguiren bella estona i, encara que de moment pararen, començaren un altre cop amb més fervor que abans. Gualtero di Stella, que era l'artista encarregat del personatge Foscari, saludava agraït a la concurrència. «Bravo, bravo, mio caro Gualtero!», cridà una veu al costat de l'Albert. Aquest gira el cap. Era en Paulo, que acabava d'arribar i s'havia assegut al seu costat. Per fi es calmà l'entusiasme. Di Stella, amb la veu tremolant per l'emoció que acabava d'experimentar amb aquell triomf, digué el seu recitat fins a arribar a aquelles paraules amb què termina «Ma costei vidi e l'amor mio disparve». Llavors regnà en la sala un silenci sepulcral. Anava a començar la romança i semblava que els cors havien parat d'esbategar. L'Albert veié com Di Stella s'acostava majestuosament al prosceni i com clavava pausadament la mirada en la llotja que era l'objecte de la seva contemplació. També veié com la jove deixava abandonada la seva posició i com, animada per una atracció magnètica, s'acostava a l'ampit i es repenjava en la barana de la llotja. L'artista i la desconeguda es trobaven així cara a cara. Res més dolç ni més tendre que la romança de Foscari en la introducció de Il Bravo. Això ho sap tothom. És allí, tal volta, on el mestre ha posat més passió, més foc i més sentiment. Di Stella començà. La seva veu era fresca, formosa, magnífica, d'expressió apassionada, rica en dolç transport. Heus ací la lletra. Vidi un angelo del cielo, della vita nel sentiero, io non nevi che un pensiero, sul passato posi un velo. Tutto il mondo avrei sfidato per poterla possedere. Aquest andante fou cantat com mai i fou cantat mirant l'artista a la desconeguda, mirant-la com si dels ulls de l'un als de l'altre s'hi establís un corrent magnètic.
El públic no se n'adonà, però l'Albert hi endevinà una declaració. Una declaració, sí, aquesta és la paraula. L'Albert havia vist tota aquella escena episòdica sense perdre el moviment. Havia vist brollar un raig dels ulls del cantant i relliscar per la cadena invisible que unia uns ulls als altres. Havia conegut que no és menys ràpid el pensament del que ho fou aquell contacte elèctric que corregué vers el cor de la Formosa de la Llotja, com una espurna per un regueró de pólvora. La jove s'acostà encara més a l'ampit, traient tot el cos fora de la llotja, dominada, atreta, arrastrada, encisada per aqueixa influència màgica que, de moment, almenys, la feia esclava de l'artista. Si era veritat que aquest, dirigint-se a tot el públic, s'havia dirigit en particular a la jove, el seu triomf era dels més grans. Rebé amb modèstia els aplaudiments que li valgué l'andante i, boig d'alegria, en un rapte de passió que el públic pogué creure fingit i que aplaudí amb la sublimitat de l'art, Gualtero es llançà al prosceni i cantà amb una expressió sublim. Avelita, da un tuo riso, fia la terra un paradiso, fra mortali il più felice, per te, o cara, diverrò. Sei il cor tuo sperar mi lice, non invidio a regi il trono, io, beato di tal dono, quanti veni ha il cielo, avrò. En acabar aquest allegro, ja no foren aplaudiments, foren crits. Tot el públic s'aixecà entusiasmat com un sol home. L'artista havia estat sublim d'expressió i de sentiment. 2 o 3 toies caigueren als seus peus i un mocador blanc, sortit d'una llotja de prosceni, anà a unir-se amb les toies. Gualtero fé un salt i s'acotà per collir-lo, trepitjant les toies. El públic pogué veure caure aquest mocador, però no ho judicà més que baix el punt de vista de l'entusiasme d'una aficionada. Exclamà en Paulo rient. A l'Adela li ha caigut el mocador, que n'és de tonta. Molt imprudent, pensà l'Albert. Mentrestant, Gualtero, acostant-se-la al cor, el mocador per un moviment natural, digué amb un accent que no hi ha prou paraules per explicar aquells versos de «E tu, al fine mia serai, non resisto a tal piacer». Però els digué inútilment. Aquella a la qui els havia dirigit, la joveneta de la llotja del prosceni, després d'haver tirat o d'haver-li caigut el mocador, havia desaparegut al fons de la llotja. El públic aplaudí amb deliri. L'Albert s'aixecà per a sortir mentre el cantant era cridat a les taules. De Ròdez es creia ésser l'únic que havia comprès tota l'escena que acabava de tenir lloc. S'enganyava. Una dona havia seguit des d'una llotja del segon pis tots els moviments dels personatges i la seva intel·ligent mirada ho havia comprès i ho havia endevinat tot. 3. Hem dit que una dona havia seguit des d'una llotja del segon pis tota aquella escena veient-ho i endevinant-ho tot. Així que hagué vist a Diestella collir el mocador i posar-se'l sobre el cor amb una imprudència en la qual el públic no es fixà, s'aixecà i abandonà la llotja en un moment de despit que qualsevol hauria pogut veure si precisament en aquell instant no hagués estada fixada tota l'atenció en l'artista que per segona vegada era cridat a les taules a rebre l'ovació més completa i falaguera. Aquella dona
una jove actriu d'una companyia de vers prou bonica per a ésser tinguda per tal, prou agraciada per haver-se fet el que se'n diu un partit i prou intel·ligent en l'art per a veure ressonar en les planes dels diaris els aplaudiments que quan sortia a l'escena esclataven al teatre, es deia Carolina i per molt temps havia estat obsequiada sense resultat per Gualtero. Però un dia, per una d'aqueixes reaccions tan sobtades en el cor de les dones, per un d'aqueixos sentiments instantanis i sense nom que neixen en el cor de la dona, el mateix que el llamp que salta d'un núvol i que com el llamp abrusen, un dia Carolina havia deixat de mostrar-se freda als amorosos obsequis de l'artista. Des d'aquell dia, cap home havia estat estimat amb més passió del que ho fou Gualtero per Carolina. Tota la constància que posà al principi per a fugir-ne i posà després la jove en estimar-lo. Malgrat tot, cal dir-ho així, tant més com no és aquest el primer exemple, Gualtero, que 15 dies abans hauria donat la vida per una mirada d'aquella dona, rebé llavors, amb indiferència, el jurament d'amor que les seves contínues protestes havien acabat per arrencar dels llavis i del cor de la pobra Carolina. Les dones tenen un gran instint i comprenen admirablement el cor humà. La Carolina conegué el que passava a l'interior del seu estimat. Sabia, per altra banda, tota la inconstància, tota la lleugeresa que hi havia en son caràcter i tampoc ignorava que Gualtero vivia entre el desordre i els vicis, portant una vida indigna d'un artista de talent superior. Això que hauria fet tornar enrere a qualsevol dona d'esperit més vulgar, l'empenyé, pel contrari, a seguir endavant. La Carolina anava a cercar la força, l'energia mateixa del seu amor en el fons, diguem-ho així, de la indiferència que per ella sentia Diestella. Cregué que li estava reservada una gran missió, la de rehabilitar aquell home als ulls dels seus companys, la d'arrencar el cor de l'artista del llot en què vivia, la de tornar aquell pobre pelegrí esgarriat al camí de la virtut. Es decidí a ésser el seu àngel bo, es posà sobre les seves dèbils espatlles de dona tan pesada càrrega i es llançà resolta a la tasca, confiant sols en el seu amor amb la mateixa tranquil·litat i esperança amb què David degué llançar-se al combat amb el gegant, confiant sols en la seva fe. La pobra jove començava a treure algun fruit de la seva adhesió i de la seva constància. Començava, potser, a obirar l'esperança d'un demà, quan arribà la nit de la tercera representació d'Il Bravo i amb ella l'escena que en el nostre anterior capítol hem tractat d'explicar. Notant la Carolina que Gualtero, en cantar l'ària d'amor, fixava els ulls en una dona que no era ella, sentí com una muntanya de glaç sobre el seu cor. En veure la dona de la llotja principal tirar el seu mocador als peus de l'artista, es feu enrere com si hagués trepitjat un escorpí. En notar que Diestella collia el mocador i se l'apretava al cor, es redreçà tan alta com era, el mateix que si una violent descàrrega elèctrica l'hagués fet aixecar. Poc després ja l'hem vista sortir de la llotja presa d'una estranya emoció. En aquell mateix moment,
un home obria la porta de la llotja de la dama del mocador. Era l'Albert que, saludant a la Formosa, s'asseia sense dir una paraula i sense que ella li allargués la mà que sempre solia presentar a de Rodez. Mentrestant, Di Stella, deixant el públic cansat i enrogallat de tant aplaudir-lo i victorejar-lo, es retirava a la seva cambra amb no menys agitació que la que dominava en aquell moment a tots els personatges destinats a representar un paper important en aquesta història. En un dels vestidors trobà Gualtero un mosso del teatre i, agafant-lo pel braç, el feu seguir fins a la seva cambra, on, després d'haver-hi entrat i d'haver tirat la cortina, li digué: «Ves a assabentar-te de qui és la persona que ocupa avui la llotja principal de l'embocadura esquerra. Cuita, ja hauries de ser aquí». I l'empenyé cap a la porta, acompanyant l'empenta amb una moneda d'or que li deixà caure a la mà. En ésser fora de la cambra, el primer que feu el mosso va ésser obrir la mà, mirar la moneda i, en veure-la lluir, fregar-se els ulls per assegurar-se de que no s'enganyava. Sense perdre un moment, animat per aquest examen, corregué com un llamp a complir l'encàrrec. Pel corredor es topà amb la Carolina, que entrava en el vestuari i que ni tan sols s'adonà d'ell. Gualtero quedà parat en veure una mà de dona apartar la cortina de la seva cambra i aparèixer de sobte Carolina. Enmig del seu triomf l'havia oblidada. Aquella dona que se li presentava al davant, muda i impassible com la personificació de la seva consciència, li causà un sentiment de repulsió que li hagué de sortir a la cara. La Carolina ho llegí en el front i en la mirada de l'artista, però no va dir res. Al contrari, la seva veu ressonà dolça, tranquil·la, ingènua. «Un altre triomf, estimat amic! I quin triomf! Ja es veu que ets el nen mimat del públic». «Que eres a la sala?», preguntà Gualtero, clavant en la Carolina una penetrant mirada. «No», contestà aquesta amb naturalitat. «Però acabo d'arribar i he sentit els crits i els aplaudiments. De triomfs així no n'hi ha gaires», repetí maquinalment, dirigint per tot arreu la seva inquieta mirada com si cerqués alguna cosa. «De triomfs així no se n'aconsegueixen», tornà a dir, fixant els seus ulls en un objecte que hi havia sobre la taula de l'artista. Els seus ulls havien descobert el mocador. Gualtero se n'adonà i aquella mirada li feu por. Volia dir tantes de coses. La jove s'acostà a la taula amb la traïdoria de la serp que veu una víctima segura. «I ara, què és això?», feu amb una veu melosa en la qual Di Stella hi llegí una pila de coses. «Quin brodat tan bonic! Com ha vingut a les teves mans?» «Vaja, ja ho entenc», afegí girant-se ràpidament vers Gualtero. «És una sorpresa que em preparaves, un present que pensaves fer-me». «Terres, Carolina!», exclamà Gualtero. «Aquest mocador no és meu», i allargà la mà per agafar-lo. «Ah, és a dir, que no és per mi? Com ha d'ésser per tu si no és meu?» «Doncs de qui és?», preguntà la Carolina, mirant-lo fit a fit. D'aquí, què n'has de fer?» «Què vols dir que n'haig de fer? Trobo un mocador de dona brodat a la teva cambra i no puc saber de qui és». «Carolina, torna'm el mocador». «Digue'm el nom d'ella». «Me'l tornaràs, Carolina?», cridà Gualtero amb una exaltació
que procurava reprimir. «No t'acostis», feu Carolina, veient que l'artista se li atensava groc de ràbia. «No me'l vulguis arrabassar perquè de primer el faré a miques». Gualtero s'aturà en sentir aquesta amenaça. Sabia que la Carolina era capaç de fer el que deia. Amb tot, repetí amb més ira: «Dona'm el mocador! Vull saber el seu nom, i si no, no l'hauràs». En aquest moment s'apartà la cortina de la cambra i es deixà veure el cap del criat. «Senyor», digué Gualtero, «la llotja principal de l'embocadura esquerra, per la qual m'havia enviat a preguntar, ha estat presa per la vescomtessa d'Orioles». Era el que la Carolina volia saber. El mosso se n'anà. «Ah, és la vescomtessa d'Orioles?», digué la jove en un accent inexplicable. «La vescomtessa d'Orioles! Està bé, jo me n'encarrego de tornar-li el mocador». «Carolina!», cridà Diestella. «Què hi ha?», contestà amb arrogància la jove actriu. «Aqueix mocador és meu i me l'has de donar». «Aquest mocador és de la senyora vescomtessa d'Orioles i li tornaré jo mateixa». «No ho faràs!», cridà Gualtero desesperat, posant-se davant la porta. «No sortiràs d'aquesta cambra. De primer, Foscari, escena!», digué en aquest moment la veu del segon apuntador des del corredor. «Ho has sentit, senyor Gualtero?», digué l'actriu amb ironia. «L'escena reclama a Foscari. El mocador! No li he dit que me n'encarregava jo mateixa de tornar-li? El mocador!», cridà Diestella amb veu rogallosa. «A l'escena de seguida!», repetí la veu de l'apuntador. «Carolina, dona'm el mocador, el vull!». La Carolina es creuà de braços amb la calma més gran del món i no contestà. Gualtero, no sabent el que es feia, se li tirà damunt i l'amenaçà amb els punys aixecats. Precisament, en aquell instant, entraren dos homes a la cambra de l'artista. Eren el director d'escena i el segon apuntador. «Però què diable fa? Que és sord!», li cridaren. «La música ha parat de tocar i ja fa 2 minuts que hauria de ser a l'escena». I l'empenyeren cap als vestidors, fent-lo sortir d'una revolada a les taules. Així que Gualtero sortí de la cambra, la Carolina se n'anà lleugera com una daina i, travessant la porta del vestuari, entrà al teatre. Deixem la Carolina que faci el seu camí i entrem a la llotja de la vescomtessa d'Orioles. Allí s'estava l'Albert, mut, impassible, solemne, traient la seva cara trista i esblaimada per darrere aquell rostre perfecte i acabat de dona, sobre el qual passaven lleugeres onades de rosa que el banyaven per complet. Adela d'Orioles, la formosa vescomtessa, no fixava en la representació d'Il Bravo tota la assenyalada atenció que havia posat les primeres escenes i que havia acabat amb la caiguda del ditxós mocador. Havia canviat de lloc. Quan tornem a trobar-la, estava d'esquena al prosceni i recorria amb mirada sorpresa la sala plena de gent, de llum i de melodia. Era en va que Gualtero hagués fet brillar la seva formosa veu al final de l'acte, amb una harmonia tan dolça com sentida. Era en va que els aplaudiments més nodrits saludessin l'artista. Era en va que aquest interrogués amb la mirada la llotja de la formosa joveneta. La vescomtessa, com si hagués estat de marbre, no es movia i el cantant es veié condemnat a admirar tan sols el perfil de l'elegant dama, mig amagada darrere d'un braç modelat i una enguantada mà que sostenia aquell rostre que mirava a tot arreu menys a l'escenari. S'hauria dit que Adela era insensible a tot. S'hauria dit que les seves idees, sense fixar-se en res, rodaven buides de sentit, com roden pel cap d'un boig, com roda sense deturar-se una bala de vidre per la pendent d'una planxa d'acer. Això no s'hauria pogut creure, però el cert és que Adela sofria com pot, com sap sofrir un cor de dona. Quant a l'Albert, callava. L'Albert era un home que comprenia el silenci
és a dir, la poesia més exquisida de les dones. Aquí no hi sobrarà una mirada retrospectiva. Alguns paràgrafs sobre la vescomtessa en són necessaris per evitar l'avorriment d'alguns capítols. L'Adela acabava de sortir del col·legi i del col·legi els seus pares la portaren al peu de l'altar. Allí posaren la seva mà entre les d'un home. «Aquest home és el teu marit», li digueren. «Deus guardar-li amor i fidelitat». I Déu sap Déu que de tot cor jurà la nena amor i fidelitat a aquell home i que de tot cor li guardà. L'endemà del casament, el vescomte d'Orioles digué a la seva esposa: «Demà marxarem a la meva possessió de...» L'Adela volgué fer algunes observacions. Li era tan trist separar-se dels seus pares, és a dir, dels únics éssers que fins llavors li havien demostrat un xic d'afecte en aquest món. El vescomte fou inflexible als precs de la seva jove esposa i donà fi a la discussió amb aquell famós «jo vull», que és la frase que resol totes les qüestions d'un matrimoni. Aquest «jo vull» que inclou tot el sistema constitucional d'un espòs. L'Adela marxà cap a la llunyana possessió i al cap de poc de ser-hi, les fadigues de la cacera feren sentir al vescomte els primers símptomes d'una malaltia que fer de pressa grans i terribles progressos que no trigaran a deixar l'Adela vídua, rica i vescomtessa. La joveneta sols tenia una incomplerta prova del que era el matrimoni. Tal era la història completa i veritable d'aquella dona de cor senzill, que travessava sola i sense ajut de cap mena la borrascosa mar de la societat, resguardada tan sols per la seva triple cuirassa de virtut, de candor i d'innocència. L'Albert havia conegut l'Adela al cap de poc temps d'haver mort el vescomte. Havia sondejat amb la seva profunda i investigadora mirada fins als racons més amagats del seu cor i havia pensat que aquella formosa jove era una tendra planta, un pobre i solitari arbrissó florit que el vent no trigaria en abatre si no trobava una alzina que la defensés amb el seu tronc i li donés ombra amb el seu brancatge. L'Albert es decidia a ésser aquesta alzina, i no per amor vers l'Adela, no, perquè el seu cor no podia estimar des que en la seva primera joventut i en una època ben trista de la seva història una dona s'havia complagut en trossejar-li, sinó perquè l'Albert era un d'aqueixos homes de freda experiència i d'exterior insensible que tanquen, com una caixa que guarda una rica joia, la sublimitat d'un heroi o la resignació d'un màrtir. L'Adela no trigà en adonar-se d'aquesta llei d'ajut indirecte que l'Albert li oferia, i la malaurada li agraïa en son interior, però amb l'agraïment que sent una filla pel seu pare. En efecte, encara que de Rodez era jove, el seu amor, si és que podia sentir-ne de cap mena, havia de ser un amor purament paternal. Heus ací quina era la situació dels dos personatges que hi havia a la llotja del prosceni la nit de la tercera representació d'Il Bravo. El teló acabava de baixar i el públic, esperant el segon acte, envaïa com un riu els corredors del teatre. L'Adela girà vers l'Albert i digué quasi sense mirar-lo: «No ho comprenc, però tot aquest soroll, tot aquest burgit ressona al meu cap d'una manera estranya. Me n'aniré. Vol fer-me el favor de demanar el cotxe?» L'Albert s'aixecà i, apartant la cortina de la llotja, digué al lacai que s'estava dret davant la porta: «Josep, el cotxe de la senyora». El lacai se n'anà. L'Albert posà l'abric damunt l'espatlla de la vescomtessa i li oferí el braç en el qual repenjà Adela la seva tremolosa mà. Encara no havien donat 4 passes fora del corredor quan de sobte una jove bastant bonica, però que tenia la cara descomposta per l'agitació i descomposta d'una manera molt visible, se'ls hi aturà davant. Era Carolina, que portava el fatal mocador. Sens dubte, el reconegué la vescomtessa, ja que es posà a tremolar de tal manera que l'Albert hagué de fer un moviment amb son braç perquè no se'n desprengués la mà de l'Adela. La Carolina s'avançà descaradament. «Senyora», digué amb mirada i accent ofensiu, «és de vostè aquest mocador?» La dama no contestà. No hauria trobat paraules. Una cosa com la punta d'un punyal li penetrà el cor i li glaçà la sang. L'Albert, amb la més gran indiferència i serenitat, amb la més candorosa apariència de bona fe, agafà el mocador que Carolina presentava a la vescomtessa i digué: «Ah, sí, és el mocador que fa un instant ha caigut en aquesta senyora».
Ve per tornar-li? Afegí mirant a la Carolina. És molta amabilitat i no es tenia de prendre tal molèstia. La senyora l'hauria enviat a buscar per algun dels seus criats. De totes maneres, moltes gràcies, senyoreta. I l'Albert saludà amb la rialleta als llavis i passà de llarg, quasi arrossegant a l'Adela, que es deixà portar d'esma i blanca com un mort. En quant a la Carolina, quedà que ni de pedra. En anar a baixar l'escala es toparen amb en Paulo, que s'acostà fent reverències. «Hola, Paulo», digué l'Albert. «Aniràs avui al ball de disfresses. Potser m'hi deixaré caure», digué aquell amb la fatuïtat natural. «Aquí li presento un home de sort», digué l'Albert, dirigint-se a la vescomtessa. L'Adela volgué somriure, però son esforç fou inútil, i en lloc de la rialleta als llavis, parlejà una llàgrima en els seus ulls. L'Albert ho va veure, l'Albert ho veia tot. «És un traïdorot», seguí dient aquest, «que sap fer-se seves a les dones. El mateix als balls de societat que els de disfresses. Tot se sap, amic, tot se sap». En Paulo s'inclinà, estava a les seves glòries. Son front es redreçà rialler. De bona gana hauria fet un petó a l'Albert. En això arribaren on hi havia el cotxe. En Paulo anava a donar la mà a l'Adela, però son amic no li permeté. La vescomtessa, reunint totes les forces que li quedaven, barbotejà algunes paraules per despedir-se i es deixà caure els coixins del cotxe, que corregué tot seguit com un llamp. L'Adela es posà les mans a la cara, que de groga que era poc abans, se li acabava de posar com la magrana. Restà així alguns instants, però els seus braços no tardaren en caure defallits. Un lleuger crit s'escapà dels llavis de la jove. La seva mà, al reposar damunt el coixí, acabava de tocar un objecte. Era el mocador, que sense dir res hi havia deixat l'Albert a temps de donar-li la mà per pujar al cotxe. La vescomtessa, que s'havia redreçat un moment, tornà a caure abatuda exclamant Déu meu, quin patí!» I al dir això, el mocador li caigué als peus.
L'Albert acabava d'entrar al saló quan de sobte sentí que l'agafaven pel braç. Era en Paulo, que anava alegre, rialler, triomfant, perfumat, rissat i falaguer com sempre. Havem entrat en la descripció de les persones que figuren en aquesta història i res o molt poc havem dit d'aquest jove. Val doncs la pena de que li dediquem unes quantes ratlles. En Paulo era un d'aquells homes quina definició més exacta està en ells mateixos. Era un de tants, un tipus com en presenta des dir la vida de societat. Es parlava de música? Doncs era músic i havia tingut llargues assentades a París amb Meyerbeer. I quan va anar a Itàlia, en Rossini l'havia tingut a la seva torre. Es parlava de pintura? Doncs era un aficionat dels que se'n feia cas. Un dia havia notat un defecte en un quadre d'Horaci Vernet i aquest, a la més petita indicació seva, l'havia esmenat de seguida. Es parlava de poesia? Doncs qui millor que ell, que era un amic íntim d'en Pep i es cartejava amb Ventura. Perquè això sí, amb en Zorrilla i amb en Ventura de la Vega hi tenia tanta confiança que no els hi deia pas res més. Pel demés, ni coneixia cap d'aquests dos poetes, ni havia vist en Vernet, ni en Meyerbeer, ni en Rossini sabien que tal subjecte fos al món. En Paulo, per altra part, era un home feliç, a tot ser-ho. Tot el seu afany consistia en donar-se importància, en creure's necessari, en figurar-se que el tenien per un home de talent. El seu veritable nom era Francesc de Paula, però el trobava tan vulgar i tan ordinari, tan clàssic, per fi, que es deia Di Paulo, nom més curt i al mateix temps més harmònic. Era, per últim, perquè els lectors se'n puguin formar una idea, un d'aquests homes que es posen a jugar amb el vano o amb el boquer d'una dama a qui acaben de ser presentats, que no s'aparten del costat d'una núvia en els balls i passeigs durant els primers dies del matrimoni, fastiguejant a la dona i fent enrabiar el marit. Un d'aquests homes que des d'una butaca canvien una rialleta amb una dama d'una llotja, girant-se tot seguit, com per dir els que l'acompanyen: «Heu vist com ens hem fet la rialleta amb la...» Un d'aquests homes que, si ve a casa vostra, despenja tots els quadros petits del vostre saló per acostar-los a la claror i dar el seu parer. Un d'aquests homes que quan fumen vos tiren a la cara glopades de fum i vos fan fumar per força. Un d'aquests homes, per últim, que si vos veuen en un ball, s'acosten a fer-vos preguntes vers vostres penes, canviant una hora de goig en una hora de turment. Ja es pot pensar com reveria l'Albert en Paulo. No el saludà més que amb una inclinació de cap. El jove se li agafà del braç, no fixant-se en la freda rebuda que li havia fet de Rhodes. «Hola, Albert! Tanmateix has vingut al ball. Me n'alegro, perquè soparàs amb nosaltres». «Jo no sopo», digué l'Albert. «Bé, prendràs una copeta. Som una bona pila d'artistes. En Gualtero ha dirigit la funció». «En Gualtero?» «Sí, Di Stella, el nostre famós baríton». «Ah, sí, i per cert que hem quedat per les 12 en punt». «Les 12? Si ja ho són». «Doncs per això mateix ens anirem acostant a l'ambigu. Vine amb mi, Albert». I de Rhodes es deixà dur sense oposar-s'hi. Atrevessaren el saló per entremig de les disfresses, contant en Paulo a l'Albert una infinitat de conquistes que havia fet aquella nit, i sentint l'Albert la relació entusiasta que li feia el seu company amb la indiferència més gran. En Paulo es creia tenir un oient molt atent, i això que portava al costat a l'home més distret del món. Quan arribaren a l'ambigu estaven tots reunits. Eren en Gualtero i una pila de joves, tots antics companys de disbauxes i boges aventures. En Paulo presentà l'Albert i se sentaren a la taula. La conversa començà tractant del ball, i en Paulo va estar admirable de fatuïtat. 100 disfresses formoses se li havien declarat, i el pobre havia pres el determini de no tornar a entrar a la sala per no veure's perseguit per tots cantons. L'Albert, seguint la seva costum, callava. La conversa s'anà animant. El xampany començà a deslligar les llengües i en Gualtero, que sens dubte volia ofegar en la beguda el record de l'escena que acabava de tenir amb la Carolina, bevia i guardava un profund silenci. L'Albert l'observava mirant-lo de cua d'ull. Els demés convidats, pel contrari, movien un corgit i una gatzara difícils de descriure. «Senyors», digué en Paulo, «tots nosaltres expliquem amb franquesa les nostres aventures, però faria una juguesca que no falta qui s'està molt callat i potser té per explicar més que nosaltres». Totes les mirades es dirigiren a en Gualtero, qui respongué: «Si parles per mi, Paulo, ja et dic que no. Fa poc que he entrat al ball, i et juro que cap disfressa no m'ha dit res». «Doncs, si això és cert», digué un jove militar que formava part de la reunió, «explica'm com és que has vingut al ball disfressat, essent així que nosaltres no hi anem. Com és que tu et veiem amb dominó?
Segurament que no deu ser per esborrar ningú. Oh no, és perquè tinc una cita, digué en Gualtero rient. En sentir això, a l'Albert li pujà al cap tota la sang. Una cita, cridaren tots, que ho expliqui. Senyors, és un secret, digué en Gualtero. Queda prohibit tenir secrets, cridà un jove empleat. Gualtero, digué en Paulo, tots nosaltres hem obert amb franquesa el nostre cor i el nostre llibre de memòries. Sí, vinga la història de la cita, cridaren alguns. Abans de tot, digué el militar, un brindis a la desconeguda. Un brindis, ben pensat, un brindis a la desconeguda d'en Gualtero. I tots s'aixecaren i buidaren les copes. L'Albert va fer igual que els demés. I ara que ben fet honor a la desconeguda, digué en Paulo, vinga la història. És curta, digué en Gualtero. Un dia cantava jo una òpera, i en l'ària en què acostumava a tenir més aplaudiments, caigueren als meus peus algunes toies i un mocador blanc. Un mocador, interrompé en Paulo. L'Albert va perdre el color i els seus ulls espornejaren. Pensar que aquell home imprudent anava a explicar una aventura que podia comprometre l'honor d'una dama, quin nom correria tota la taula, repetit per aquells llavis entre burles i rialles. L'Albert no s'havia donat encara de que dues o tres disfresses de les que sempre anaven pels salons de l'ambigu s'havien aturat per curiositat i estaven escoltant. Endavant, digué l'empleat. Doncs sí, seguí dient en Gualtero, el mocador me l'havia tirat una formosa dama. Que jo conec, va interrompre en Paulo, recordant l'escena de Il Bravo, contada en nostre capítol segon i a la que ell havia assistit. Li vaig retornar, continuà en Gualtero. Molt mal fet, digué un dels convidats. Aquestes coses no es retornen mai. Li vaig tornar amb prou recança, s'apressà a dir en Gualtero, però vaig escriure una carta. La vaig lligar a una pedreta i pedra i carta anaren l'endemà a caure a la seva cambra després d'haver trencat el vidre del balcó. Vet aquí un nou sistema de correu bastant enginyós, digué un. I què deia la carta? Preguntà un altre. La carta deia, continuà contant en Gualtero, que si no em volia veure caure mort baix del seu balcó, em tirés aquell vespre un objecte qualsevol que pogués ésser una esperança. Vingué la nit, digué un periodista satíric que havia anat a la reunió i que fins llavors no hi havia enronat gaire. Vingué la nit i em vaig plantar baix del balcó, que s'obrí, i vaig veure caure un paquet de dolços, feu el periodista, el mateix mocador brodat que m'havien tirat a l'escena. I no anava acompanyat? Preguntà el militar. Sí, anava acompanyat d'una carteta donant-me cita pel ball de disfresses d'avui. Vet aquí perquè em veieu disfressat. I a la cartera et devien encarregar que portessis el mocador, perquè veig que et surt pel dominó, digué en Paulo, allargant la mà i traient de la pitrera d'en Gualtero el mocador de l'Adela. Oh, que es vegi el mocador, cridaren tots. L'Albert restà groc com la cera. El mocador anà de mà en mà enmig d'alegres rialles. Ara el nom, digué una veu. Sí, el nom de la mestressa del mocador, repetiren altres. Senyors, ja he dit que era un secret. Fora secrets. Mentrestant el mocador havia arribat a mans de l'Albert després d'haver voltat la taula. En Paulo s'aixecà. Senyors, si en Gualtero és reservat, jo no tinc de ser-ho. Jo sé qui és la dama del mocador. Jo sé qui és la que ha escrit la carta a Di Estela donant-li una cita pel ball de disfresses. Qui és? Se suposa que confio un nom a la cavallerositat de tots vostès i que no sortirà de nosaltres. És en reserva. És clar. Doncs bé, és... Soc jo, digué tranquil·lament una veu. Era la de l'Albert. Tots es giraren a mirar aquell home que s'aixecava amb el mocador a la mà i que acabava de pronunciar aquelles paraules. La sorpresa va ser general. Soc jo, senyors, repetí l'Albert. Jo em trobava a casa d'una dama, que serà un malvat i un covard qui l'anomeni, quan va caure als meus peus, després d'haver trencat un vidre, una carta lligada a una pedra. El que firmava demanava una resposta i una esperança. Em va passar pel cap fer-li una broma de carnestoltes. Fingint lletra de dona, li vaig donar una cita, i agafant un mocador que per casualitat hi havia damunt un moble, vaig embolicar-li la carta, tirant-lo pel balcó a l'hora assenyalada. Un esclat de rialles acollí aquelles paraules. En Paulo restà embadalit. En Gualtero s'aixecà com impulsat per un ressort. És a dir que vostè s'ha burlat de mi? Preguntà en Gualtero amb accent commogut dirigint-se a l'Albert. Sí, senyor, contestà aquest amb calma. Doncs bé, demà tindré el gust d'anar-li a fer una visita, seguí dient Di Estela, blanc per la ira. No em faré esperar. L'Albert saludà amb cerimònia tota la concurrència i sortí de l'ambigu emportant-se el mocador.
En ésser a la porta, topà amb una dona que anava tapada amb un dominó de color rosa, que passant de pressa pel seu davant, es perdé entre la confusió de les disfresses. Eren les 4 de la matinada quan l'Albert arribà a casa seva. El seu criat li va obrir la porta. «Josep», digué l'Albert, «avui no te'n pots anar al llit. És fàcil que rebi molt aviat la visita d'un senyor i el faràs entrar tot seguit a la meva cambra. Jo tampoc dormiré». «Està bé, senyor», respongué el criat. «Ha trigat molt avui?» L'Albert, que havia avançat algunes passes, es girà en sentir aquesta exclamació del seu criat. No estava avesat a sentir-se rambar per cap servidor. Així és que es girà i se'l quedà mirant. «Ho dic, senyor», afegí en Josep, «perquè ja fa 2 hores que aquella pobra senyora l'està esperant». «Quina senyora?», exclamà l'Albert tot sorprès. «La que hi ha a la cambra de vostè». «Una senyora a la meva cambra? Explica't». «Fa més de 2 hores que trucaren. Vaig baixar a obrir creient que era vostè i una senyora amb la cara tapada entrar dient-me «Tinc d'esperar el teu amo a la seva cambra». Vaig voler detenir-la, però començar a pujar l'escala lleugera com una daina, llavors «Està bé», digué l'Albert interrompint el criat. «És a la meva cambra?» «Sí, senyor». I sense esperar res més, de Rodes es dirigí a la cambra i obrí la porta. Una dona, vestida amb dominó de color de rosa, estava asseguda al sofà tenint als seus peus una careta. Els ulls d'aquella dona, vermells de tant plorar, miraven vers la porta que s'acabava d'obrir. L'Albert entrà, i al veure la dama, llançà un crit i es tapà la cara amb el mocador. «Adela!», exclamà l'Albert correguent vers ella. «Adela!». La vescontessa, perquè era la mateixa, sols respongué amb un plor que de moment va ser el soroll que interrompí el silenci. Després d'una estoneta, exclamà sense treure's el mocador de la cara. «Oh, gràcies, Albert, gràcies!» I el plor li ennuegà la veu i l'emoció no la deixà seguir. De Rodes procurà tranquil·litzar-la. Per últim digué un xic calmada. «Albert, vostè és l'home més noble i més generós de la terra. Tot ho sé. Jo estava a l'ambigu, prop de vostè, mentre aquell home explicava la història, mentre els altres l'acollien amb repetides rialles, mentre el mocador voltava la taula i mentre el meu nom de dona honrada, anava a sortir d'uns llavis imprudents, a no ser per vostè, Albert, que, mogut per una inspiració divina, ha evitat, amb una paraula, que el nom d'una dona es pronunciés en aquella conversa i que servís aquesta nit de mofa i d'escàndol a tota una munió de joves i demà de befa i ludíbria tota una societat implacable. Per això me n'he anat del ball boja, amb la blancor de la mort a la cara, amb l'emoció de l'agraïment al cor. I per això he vingut a trobar-lo per dir-li amb l'accent de l'ànima, que és sempre l'accent de la veritat. Albert, soc molt desgraciada, vostè m'ha salvat. Gràcies, Albert, gràcies. I la pobra dona, plorant amargament, agafà la mà de l'Albert. L'estranyé amb gran efusió entre les seves, deixant-hi caure damunt el seu front, que cremava. L'Albert volgué parlar, però l'emoció no li permeté. Volgué apartar la mà i li faltaren les forces. Volgué, per últim, dirigir una paraula de consol a aquell pobre cor ferit, i no trobar una sola expressió que pogués expressar el seu sentiment. Tota eloqüència era muda davant de tant desconsol. «I encara no ho sap tot», seguí dient la pobra Adela. «Encara no ho sap tot. Ha arribat l'hora de la revelació i és precís llançar la careta, és precís no amagar res. Sí, encara no ho sap tot. El que deia aquell home, Albert, és veritat». «Ja ho sabia, senyora». «Ho sabia?» «Igual que vostè, a l'ambigu, Adela. Mitja hora abans havia jo assistit al saló de ball, invisible als ulls dels que parlaven, a una conversa entre Gualtero i una altra dona, i aquesta conversa em guià. Aquella dona ho sabia tot». «Una dona?» «Sí, una pobra còmica que té la debilitat d'estimar amb deliri en Gualtero». «I aqueixa pobra còmica diu vostè que ho sabia tot?» «Tot, senyora». «Però com pot ser?» «Ha vist mai que s'amagui res als ulls d'una dona gelosa?»
L'amor és un nen, i un nen imprudent, quasi sempre. La més petita imprudència és prou per despertar l'astúcia de la gelosia, com l'espurna més petita és prou per a causar l'explosió d'un barril de pólvora. Però és que jo no me l'estimo, Albert, ni me l'he estimat mai, aquest home. Sol ser que fa 8 dies que obeeixo a una emoció que em devora, a un malestar que m'agita, a una obsessió que em mata. Sol ser que he rebut una carta d'aquest home i que li he contestat sense saber el que em feia ni el que em deia. Sol ser, per últim, que he comès una imprudència, una d'aquestes grans i terribles imprudències que disposen de l'honor d'una dona als ulls de la societat i que a vostè, Albert Dec, que m'hagi caigut la vena dels ulls i que hagi vist a temps l'avenc en què anava a caure. Vol un consell, senyora, digué l'Albert. Un consell com li podria donar un pare? Oh, sí? Digui. Doncs bé, marxi demà mateix cap a París, posi terra de per mig entre vostè i ell. D'aquí a 2 mesos, si és que encara es recorda d'aquest home, serà com d'una ombra, com d'una figura vista en somnis i que es presenta confosa a la nostra memòria quan despertem. Oh, no, Albert, jo no puc marxar així tan de sobte. En sortir de l'ambigu he sentit una cita, una expressió d'amenaça. Vostè s'ha de batre. Aquest home ha de venir. Un cop donat a la porta del carrer i que ressonant en aquell moment feu estremir la vescontessa. Potser ja és aquí, digué l'Adela. Tan aviat? Exclamà l'Albert. Tot just apunta el dia, deu tenir molta pressa. I aixecant-se sortí de l'habitació. Un senyor el demana, li digué un criat presentant-se-li. T'ha dit el seu nom? M'ha donat aquesta tarja. Gualtero di Estela, murmurà de Rodes llegint. Digue-li que faci el favor d'esperar una mica i tornar a entrar a la seva cambra. Ho han endevinat, Adela, digué. Ja és ací. Ho veu? Exclamà la vescontessa. I ve per demanar-li una satisfacció, per batre's amb vostè. Oh, interrompé l'Albert. Sí, per batre's amb vostè, però jo no ho permetré, no ho puc permetre. Una sola gota de sang que es vessés cauria sobre el meu cap com una maledicció de Déu, quedaria sobre el meu cor com un remordiment etern. No, vostè no es desafiarà, Albert. Vostè no voldrà fer-me tan desgraciada que hagi de plorar tota la meva vida una imprudència. Tranquil·lisis, Adela, no em batré. Ah, feu la vescontessa, sospirant. No em batré perquè un desafiament no és una raó per a aquest home. Què vol dir? Em concretaré a explicar-li una història. I aquesta història? Preguntà l'Adela. És la d'un rinxo de cabells. No li agrada sentir contar històries? La vescontessa mirà l'Albert tot estranyada. És que en tot cas li pregaria que entrés en aquesta habitació. Des d'allí podrà sentir tot el que aquí es parli i potser no li desagradarà la història que contaré. Albert, digué la vescontessa, no l'entenc, no atino on vol anar, però m'inspira tal confiança la seva amistat, m'interessa tant el seu ajut, és tal la idea que tinc de la puresa dels seus sentiments, que cediré a tot el que em digui, a tot el que em demani, a tot el que m'exigeixi. Sols li demano que ens escolti, contestà l'Albert acompanyant l'Adela a una habitació propera i tancant la porta després d'haver-la saludada amb respecte. Així que la vescontessa hagués sortit, de Rodes es dirigí al vetllador i tocà la campana. El criat entrà. Digues a aquest senyor que passi. El criat sortia a executar l'ordre de l'Albert. 8. Pocs minuts després, Gualtero apareixia a la porta de l'habitació. L'Albert s'avançà i li oferí una cadira. Vinc, digué Gualtero inclinant-se. Sé prou el que el porta, contestà de Rodes interrompent-lo. Vostè s'ha indignat en veure que el que creia una cita d'una formosa dama era sols una burla d'un desconegut. S'ha indignat, repeteixo, i li sobra la raó. Ve a demanar-me comptes de la meva conducta i amb això també té la raó. Malgrat tot, vostè no ha d'ignorar que en aquest món tot té una causa. Per obrar d'aquesta manera jo he tingut la meva. És una història que vaig a contar-li,
Cavaller, sols li demano un quart d'atenció. Li sembla que sóc massa exigent? Però és una trista història que no sé si podré contar sense que se m'omplin els ulls de llàgrimes, sense que senti trossejar-se amb l'ànima. Li prego que m'escolti amb atenció, si després de contar d'aquesta història que és la meva, el seu cor d'home honrat em demana encara comptes de la meva conducta, llavors tindré el gust de posar-me a les seves ordres. Hi havia tal fermesa en l'Albert en pronunciar aquestes paraules, hi havia tal expressió al seu rostre, hi havia, per fi, tan melangiós sentiment als seus ulls, que Gualtero s'inclinà a acceptar la cadira que li oferia i revelà amb el seu silenci que estava disposat a escoltar. L'Albert començà. La seva veu ressonava d'una manera trista i sincera. La commoció que el dominava es reflectia en les seves paraules. Procuraré enllestir. Resumiré tot el que pugui per no ésser-li molest. En certa època de la meva vida, jo vaig ser el que el món en diu un calavera en tota l'extensió de la paraula. Tan seriós i greu com em veu així, avui, he sigut així desbojarrat en altre temps. Per a obrar una revolució tan grossa, un canvi tan radical en el meu caràcter i costums, fou precisa una circumstància d'aqueixes que deixen marcat el segell en la vida d'un home i el record de la qual el persegueix fins al fons de les seves més íntimes alegries, com la maledicció d'un Déu de misericòrdia al malvat, com el crit de la consciència al cor del criminal. Un dia vaig trobar una noia en mon camí. Es deia Carme. La naturalesa l'havia afavorida amb les seves més enciseres gales. Era un tresor de gràcia i de bellesa, un conjunt de perfeccions reunides en una sola dona, com reuneix una toia la formosor i l'aroma de 100 flors. Un soldà hauria donat per ella tot un harem. Visió passatgera com la filla del Greco. Leonardo da Vinci hauria cregut veure la seva Monna Lisa destacant-se rica i animada de la tela. Vaig caure als seus peus rendit com tants d'altres, però, preferint-me a tots, m'allargà un dia la seva mà per aixecar-me i jo em vaig alçar boig d'alegria, tintinejant com un insensat i ni comprenent la felicitat que aconseguia. La Carme es tallà un rinxo dels seus cabells i en donar-me'l em digué: «Vaig a consagrar-te tots els moments de la meva vida i tots els sentiments del meu cor. D'avui endavant viuré tan sols per tu i per a tu, com aqueixes plantes equinoxials que es baden sols a una hora determinada per cloure's també a una hora fixa. El meu cor sols viurà quan te tingui present, quan te tingui aquí, al meu costat, que pugui emmirallar-me en els teus ulls i quan el meu pit pugui estremir-se de felicitat i delirar d'amor. Les hores que passaràs lluny de mi transcorreran per la teva Carme en la solitud i la buidor. Aqueixes hores les passaré jo embolcallada en una atmosfera de records, com un mort tapat amb la seva mortalla. Deixo a les teves mans aqueix rinxo dels meus cabells com una penyora d'amor. Si algun dia, Déu no ho permeti, si algun dia sents que la teva passió es refreda, que minva el teu amor, aquell dia, com que jo fora un destorb per la teva felicitat, com que jo podria presentar-me terrible i justiciera als teus ulls, aquell dia caldrà que et desfacis de mi, com qui treu un obstacle de la seva via per poder seguir endavant. I per desfer-te de mi, Albert, sols m'has de tornar aquests cabells. En fer-ho, em donaràs una punyalada al mig del cor i jo et juro que moriré, com tisbe, beneint el ferro que m'assassina. Això em digué la Carme. Tot el seu caràcter, tota la seva vida estava en aqueixes paraules, i és que la Carme no era una dona d'aquest temps. Corria sang mora per les seves venes, els seus ulls llançaven el foc de l'entusiasme, el seu cor tancava tota la fermesa del varonil sentiment d'altres temps, i estava disposada a morir d'amor com Julieta. Així era la Carme. Jo la vaig estimar com un boig.
3 mesos va durar el nostre amor, 3 mesos que passaren com un dia d'obriacament, però que s'endugueren tot un segle de felicitat. Al cap de 3 mesos, jo no sé com va ser, però vaig conèixer que em faltava aire per respirar, que em moria, que m'ofegava entre aquella atmosfera d'amor, així com en una cambra tancada i plena de flors acaben els seus aromes per emmetzinar el que dorm entre elles. Llavors va ser quan, precisament en un teatre, vaig veure una altra dona. Aquesta altra es deia Pura. Innocent com el seu nom, candorosa com un raig de sol o com una gota d'aigua, aqueixa dona, més ben dit aqueixa nena, seguia el camí marcat a la seva existència, ignorant, ignorada, verge fins en els seus pensaments, desconeixent les seves pròpies emocions. Quan mirava el blau del cel reia, quan es trobava una prada corria entre les flors enjogassada com una papallona, murmurant entre els arbres mots d'infantil entusiasme. Era una idea d'amor que creuava el món. Era una Julieta desconeguda que esperava el seu Romeu. El primer raig de sol d'amor podia brollar del seu cor juvenívol tot una veu de dolces emocions. El mateix que la Carme amb mi, jo vaig consagrar totes les meves hores, tots els meus pensaments a Pura. Vaig endevinar tota la vida de felicitat que podia passar a vora seu i vaig demanar la seva mà. La volia fer la meva esposa. L'amor de la Carme m'havia separat d'una vida de disbauxa que és la que seguia abans de conèixer-la. L'amor de la Pura em brindava un demà de tranquil·litat domèstica immens, com una eternitat d'amor. Un dia que jo parlava a Pura amb entusiasme de la nostra futura felicitat, em digué: «No ho sé, però quan em parles així, sento que el cor em batega d'una manera incomprensible. Vull veure si a tu et passa el mateix». I posar la seva mà sobre el meu cor, però topar amb un objecte. «Què és això?», em preguntà. Jo vaig barbotejar una resposta evasiva. La seva mà havia trobat el medalló on guardava el rinxo de cabells que m'havia donat la Carme. Després d'haver deixat la Pura, aquell mateix dia vaig anar a casa. Em vaig despenjar el medalló i, traient-me el rinxo de cabells, el vaig embolicar amb un paper i, sense acompanyar-lo d'una sola paraula, ni d'una sola lletra, el vaig enviar a la Carme. Quan el plec fou fora, quan em vaig trobar sols amb el record del que havia fet, em va semblar que acabava de cometre una infàmia. Sí, una infàmia. Vaig sentir com si una mà de ferro m'estrenyés el cor. Em vaig alçar per donar algunes passes per la meva habitació pres d'una emoció desconeguda i vaig haver d'obrir el balcó per respirar. Em faltava aire. No vaig veure més la Carme. Als pocs dies acordàrem amb la família de la Pura la data del casament, que decidírem efectuar-lo al cap de 4 mesos. La vigília del dia assenyalat vaig rebre una carta que conservo i que podrà llegir. I l'Albert s'aixecà, obrí una capseta d'èban d'incrustada d'or que brillava sobre un moble i, traient-ne una carta, la donà amb mà tremolosa en Gualtero. En agafar la carta, observà que la cara de l'Albert estava molt groga. Heus ací el que llegí d'Estela. No hi haurà per la dona que es mor d'amor una visita de l'home a qui l'ha estimat tant? Aquesta dona l'espera per darrera vegada a les 12. Si es retarda solament 1 hora, potser sia massa tard. Aquest bitllet era de la Carme, continuà l'Albert, seguint el fil de la seva història, però amb veu commoguda. Era d'ella, i em demanava, ja ho veu, que anés a veure-la per darrera vegada. Hi vaig anar. I... Ho creuria, Gualtero. La vaig trobar estesa al seu llit, esblaimada, agonitzant. Quin espectacle més horrorós i quin record més terrible en guardo. I en arribar aquí, l'Albert es deixà caure el cap entre les mans i callà una estona. En Gualtero, commogut de debò, respectà aquell silenci. De Rodes no trigà en aixecar el front i en continuar,
vençuda ja la seva emoció i havent-se dominat per un esforç suprem de la seva voluntat. La vaig trobar agonitzant. Es moria d'amor, com ja m'ho havia dit una altra vegada. Feia 4 mesos des del dia que li vaig tornar els cabells, és a dir, des del dia en què li havia clavat el punyal al mig del cor. Des d'aquell dia, la Carme havia cercat totes les ocasions per poder-me veure a prop de la Pura, en el teatre, en el passeig, en les diversions. I got a got, glop a glop, gota a gota, havia anat apurant les metzines de la gelosia, gosant en veure-se'n tota la copa. No li puc dir, Gualtero, el molt que vaig sofrir aquell dia. No li puc referir el que vaig dir a aquella dona sublimada per l'amor, sublimada per la desesperació, sublim fins en la seva mort. Sol ser que el meu remordiment trobà totes les expressions possibles per endolcir els seus darrers instants. Sol ser que la consciència em dictà les protestes més sinceres, sí, però que ja no arribaven a temps. Sol ser que vaig caure agenollat, trossejada l'ànima, i que vaig acostar els llavis a la mà d'aquella dona, que morí somrient, que morí, com ho havia dit, beneint el ferro que l'assassinava. Quan aquella mà s'hagué gelat en els meus llavis, quan aquell cos hagué quedat immòbil, quan aquella boca hagué llançat el darrer sospir, quan per fi el remordiment hagué penetrat en la meva ànima, em vaig aixecar i llavors, justícia divina, llavors vaig veure allí, a 2 passes a la Pura, aquella pobra dona, l'existència de la qual havia jo també emmetzinat. No sé, no ho he sabut mai, ni he volgut saber-ho, com havia vingut ni qui l'havia acompanyada. Sol ser que era allí mateix, mirant-me, sense dir-me un sol mot. Fou un moment terrible. No sé com el cor no em saltà a trossos, com esclata i rebenta una roca en la qual ha penetrat el camí traçat a la pólvora per la destra mà del minaire. La Pura s'atensà i em digué aquestes paraules. Entre vostè i jo hi ha un cadàver, una tomba, un avenc. Que Déu el perdoni, Albert, com jo el perdono, i com ja l'ha perdonat aquesta pobra víctima seva. L'Albert tornà a interrompre la seva relació per un instant. Després seguí dient: què més li puc dir? No sé el temps que vaig lluitar entre la mort i la vida. Una febre terrible em donava perillosos atacs de bogeria. Quan vaig quedar restablert, vaig saber que la Pura havia sortit amb la seva família per un llarg viatge, a l'objecte de cercar remei a una malaltia que la consumia i que acabà per matar-la al cap d'un any. Aquí té la meva història, Gualtero. Hi hagué un instant de religiós silenci entre els 2 personatges. En Gualtero estava molt afectat i de Rodes tractava de dominar l'emoció que li havia produït la història que acabava de contar. Comprèn ara, digué per fi l'Albert, comprèn ara l'escena de l'ambigu i de la qual ha vingut ara a demanar-me comptes. Sé les seves relacions amb la Carolina, sé tot l'amor que sent per vostè el seu noble cor. Per altra banda, sóc amic de la vescontessa d'Orioles i he vist que la seva situació és massa semblant a la meva perquè pogués deixar de barrejar-me en el començament d'un drama que podia tenir un tràgic fi, un tristíssim desenllaç. La Carolina és la Carme, l'Adela és la Pura. Ara bé, vol encara batre's amb mi? Vol seguir per aquest camí per haver tal volta d'expiar un altre dia un moment d'obcecació com he hagut de fer jo tota la vida? Vol batre's amb mi, encara? El que vull és ser-li força amic, interrompé Gualtero aixecant-se i allargant a l'Albert una mà que aquest estranyer amb efusió. Veig que no m'he equivocat, feu l'Albert. Al cap de poc, Gualtero se n'anava i la vescontessa, groga i agitada, entrava a la cambra i es dirigia vers l'Albert, que, anorreat per l'emoció, s'havia deixat caure damunt el sofà.
Aquelles dues ànimes escollides, aquells dos tendres cors, no es dirigiren ni una paraula sobre el que acabava de passar. Però veient que l'Albert li allargava el mocador blanc que havia donat lloc a les escenes d'aquells dies, l'Adela li digué: «No, no el puc acceptar. Guardi'l en memòria meva». Al cap de 2 dies la vescontessa sortia cap a Londres. El dia de la marxa, l'Albert trobà en arribar a casa un bitllet amb aquestes soles paraules: «Gràcies, moltes de gràcies. No li puc pagar mai de la vida. Carolina». «Estic content. Almenys d'ara en endavant hi haurà algú que em degui la felicitat», barbotejà el malaurat Albert.